comença una nova temporada. Vinga, aguanta-lo, per favor, aguanta. Aguanta, per favor, aguanta. Ha aparegut la Clàudia. Què? On era quan va aparèixer na Clàudia? T'he de contar una cosa, Laura. Qui tenia na Clàudia, Julià? On has estat tot aquest temps? On és sa mama? Tu creus que la Mercè ha tingut res a veure? I eres tota sola? I amb qui eres? La Catalineta. Llàgrima de sang. Dilluns i dimarts vespre, nous capítols a IV3.